Hola, molt bona tarda. La nedadora de Natació Terrassa, Sarai Gascón, ha estat escollida millor esportista garenca de l'any 2012. Ha estat durant la nit de l'esportista celebrada aquest dijous a la nit. Gascón ha vist reconeguda així la seva brillant actuació als Jocs Paralímpics de Londres, on va guanyar dues medalles. Els hi expliquem de seguida, abans altres titulars resumits al sumari. Almudena Almagro ha pres possessió aquest matí del càrrec de regidora en un ple extraordinari. Almagro substituirà Pere Navarro i es farà càrrec de la regidoria de Polítiques de Gènere. Un projecte de la UPC de Terrassa opta al concurs d'Airbus Fly Lliure Idees. Els estudiants han fet un projecte d'explotació d'una aeronau per a trajectes entre ciutats costaneres. Arrenca la 32a edició del Festival de Jazz amb l'actuació de Burrull i Farràs a la Nova Jazzcava. Un certamen per al que hi passaran uns 300 músics internacionals que oferiran 25 concerts als escenaris habituals. Després de 3 anys veient com Xavi Hernández s'emportava el premi de millor esportista terrassenc de l'any, ahir a la nit va ser una dona qui el va recollir. La nedadora paralímpica Sarai Gascón va ser la gran protagonista de la nit de l'esportista, una vetllada on també van tenir un paper destacat la JET, l'Atlètic o el també nedador Albert Puig. La nedadora del Club Natació Terrassa, Sarai Gascón, ha estat designada millor esportista garenca de l'any 2012 durant el certamen Nit de l'Esportista, que ha tingut lloc aquest dijous al restaurant Imperial. Gascón succeeix Xavi Hernández, guanyador les darreres 3 edicions. Les dues medalles aconseguides per la nedadora als Jocs Paralímpics de Londres han pesat molt en la decisió del jurat, però també els valors que transmet a través del seu esport. Gascón, que ja havia guanyat en altres edicions el Premi a l'Esport Adaptat, es converteix en la primera esportista paralímpica distingida amb el màxim guardó en la Festa de l'Esport Agarenc. I aquest any ha sigut un any molt important per mi. I pues, això també en uns Jocs Paralímpics haver guanyat dues medalles pues, per mi és tot un orgull. Home, jo estic molt contenta pues, això d'haver aconseguit tot el que he aconseguit i d'avui haver guanyat aquest premi, que pues, això per mi és tot un orgull. I bueno, jo tot el que sigui per representar els Paralímpics, de l'esport, pues, molt millor, ja que tots estem lluitant pues, això per un repte personal. El Club Natació Terrassa ha estat un dels protagonistes de la gala, ja que ha rebut més d'un premi. El nedador Albert Puig ha tornat a repetir com a millor esportista promesa. Jordi Valls, extècnic del natació i segon de Miqui Oca a la selecció femenina de waterpolo, ha rebut el premi a millor entrenador, mentre que l'expresident Jesús Cortés, que no ha pogut assistir per motius laborals, ha rebut la distinció a millor dirigent. La Joventut Esportiva Terrassa s'ha emportat el premi a la millor entitat. No ha estat aquest, però, l'únic guardó per l'esport de la Cistella. La Ciutat del Bàsquet Català ha estat distingida amb el Premi a l'Organització d'Esdeveniments Esportius, mentre que l'historiador Joaquim Verdaguer ha rebut el guardó a la dedicació esportiva. L'equip masculí d'hoquei de l'Atlètic ha repetit com a millor equip. Aigües de Terrassa ha rebut la distinció a la col·laboració econòmica. L'escola Joaquima de Vedruna a l'esport escolar i l'equip de bàsquet Pingüí de Fopar a l'esport adaptat. L'organització ha fet 3 mencions especials a l'exdirectiu del natació Francesc Hurtado, l'exfutbolista Andreu Capó i el desaparegut Josep Colomer, expresident del Club Deportiu Terrassa i olímpic d'hoquei. I coincidint amb el Dia de la Dona, Almudena Almagro Vargas és la nova regidora de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament de Terrassa. Almagro té 41 anys i ha treballat a diferents societats mercantils i com a experta en inversions. Agafa l'acta de regidora després de la renúncia de Pere Navarro. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Terrassa, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo. Bé, doncs moltes gràcies. Sigui benvinguda a aquesta corporació municipal i, evidentment, en nom de tots els regidors i regidores, desitjar-li molta sort i molts encerts en les seves noves responsabilitats. Gràcies. Moltes gràcies. D'aquesta manera, i coincidint amb la celebració del Dia de la Dona, Almudena Almagro Vargas ha pres possessió del seu càrrec com a regidora de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament de Terrassa aquest divendres 8 de març. Almagro agafa l'acte després de la renúncia de Pere Navarro, que va fer efectiva en el darrer ple ordinari del mes de febrer, celebrat el dia 28.
La nova regidora ha rebut les felicitacions dels companys de partit, així com de la resta de regidors amb representació al consistori. Almudena Almagro Vargas té 41 anys, és diplomada per la UNED i emprenedora des dels 23 anys. Pel que fa a la seva trajectòria professional, ha participat a diferents societats mercantils dedicades a l'assessoria empresarial, agència d'assegurances, agència bancària i als serveis socials privats. També ha treballat en el sector bancari com a experta en inversions i com a oficial de notari. Mare d'una filla de 9 anys, li agrada l'esport, la lectura i escriure guions cinematogràfics i col·labora amb entitats de caire social com Acció Gent Gran. La nova regidora agafa el relleu de polítiques de gènere que temporalment havia assumit l'alcalde Jordi Ballart. Anteriorment, el càrrec havia estat en mans de Lluïsa Melgares i Fabiola Gil. Avui, 8 de març, Dia Internacional de les Dones, Terrassa ha celebrat la jornada Getting Contacts Women, una trobada que ha reunit 140 directives, empresàries i emprenedores. Treballar en xarxa i facilitar els contactes entre empreses i professionals. Aquest és l'objectiu de la jornada Getting Contacts Women. La sessió coincideix amb el 8 de març, Dia Internacional de les Dones, i està destinada únicament a directives, empresàries i emprenedores. S'hi han inscrit 140. La jornada s'ha iniciat amb una taula rodona titulada Emprendre en femení, que ha comptat amb 5 expertes en emprenedoria i creació d'empreses. Cadascuna des de la seva faceta professional ha parlat de les característiques de les dones empresàries i de les diferències amb els homes. No autolimitar-se i posar en valor els coneixements i les experiències són alguns dels consells de les expertes. Que no s'autolimitin i que valorin el que saben no només en coneixement, sinó en experiència. Amb l'experiència, per exemple, del que s'ha parlat molt, que és de la capacitat de la dona per fer multitasking, que és de fer diverses coses a la vegada, perquè la vida normal de cuidar els fills, de cuidar la casa, de treballar, et fa que hagis d'estar amb diverses coses a la vegada i al cap pensant en diverses coses, i això és un valor també per la feina, i per tant posar en positiu tot el que sap i sobretot no autolimitar-se d'entrada. Les participants també han tingut temps per establir contactes amb altres dones assistents que potencialment poden esdevenir clientes, proveïdores o sòcies. Aquesta és la cinquena jornada per fer contactes impulsada per l'Ajuntament de Terrassa amb la col·laboració de l'empresa Suma Systems. Com afecta la violència de gènere a la salut de les dones? És la pregunta que s'ha intentat respondre al llarg de la tercera jornada de mútues sobre aquest tema. La sessió, com en la passada edició, s'ha fet coincidir amb el 8 de març, Dia Internacional de la Dona. Els experts han establert relacions entre violència de gènere i dolor crònic o entre les emocions i les malalties. Els diferents especialistes també han analitzat les repercussions psicològiques o sobre la salut sexual i reproductiva d'aquest tipus de violència. Perquè el pacient millori, pugui tenir, si no és el grau de vinculació. És a dir, tindria un maltracte de gènere. I també dins els actes del Dia Internacional de la Dona, el Partit Popular de Terrassa ha organitzat aquest dijous un cafè tertúlia en un acte que s'ha fet a la Masia Freixa. Objectius, reptes de la dona actual, ha estat el títol d'aquesta trobada. D'entre diversos representants del PP han participat Àngeles Peinado, regidora de l'Ajuntament de Terrassa, i Dolors Montserrat, diputada al Parlament de Catalunya. La independència de la dona i la no necessitat d'una llei d'igualtat han estat algunes de les ponències que s'han pogut escoltar en el transcurs de l'acte. Des de principis d'any s'està treballant en l'elaboració d'un nou pla que ha de regir la mobilitat a la ciutat en els propers 7 anys. A més de revisar el pla de mobilitat, s'actualitzaran els de millora de la qualitat de l'aire i de la contaminació acústica. Ja han passat més de 10 anys des que Terrassa va elaborar l'últim pla de mobilitat.
En una dècada, la ciutat ha experimentat importants canvis, siguin demogràfics, econòmics i també en la seva fisonomia. Per exemple, el 2002, a Terrassa hi havia 110.000 vehicles. En 10 anys s'hi han sumat 20.000 més, que d'altra banda es mouen diferent. A principis de segle, la Rambla configurava una de les artèries més importants de la ciutat. Ara està restringida al trànsit privat, que s'ha de desviar per Galileu i Arquímedes. Els últims anys l'Ajuntament ha fet un esforç per reforçar el paper de les rondes exteriors, el transport públic i la bicicleta. En aquest context, el consistori està elaborant un nou pla de mobilitat que ha de ser útil fins al 2020. Des de principis d'any ja està treballant un equip tècnic que ha de presentar les conclusions a l'estiu. Jo penso que l'objectiu final que ens hem de marcar és això, no? Tenir una ciutat cada vegada més sostenible, més eficient, amb més seguretat, que hi pugui viure tranquil·la la gent, no? Per tant, penso que els objectius finals s'han d'anar aconseguint en funció de la ciutat que és viva, doncs marcant-nos diferents actuacions. La revisió del pla de mobilitat es farà a la vegada amb la revisió del pla de la millora de la qualitat de l'aire i el de la millora de la contaminació acústica. Penso que un pla sol, sense anar lligats amb els altres, no el dota d'aquesta coherència que ha de tenir tot plegat, no? Per tant, la revisió, com que té diferents impactes, penso que es fa primer la diagnosi d'això i tot alhora s'haurà de fer la revisió global de tots aquests plans i la redacció d'aquest de la millora de la qualitat de l'aire. A la tardor s'iniciarà la redacció del nou pla de mobilitat amb participació ciutadana des de la taula de la mobilitat i les xarxes socials. Per saber com es mourà Terrassa en el futur, caldrà tenir en compte el rol del quart cinturó com a ronda nord de la ciutat i el que ha de ser el metro de Terrassa. Precisament, el proper 11 de març hi haurà una reunió entre veïns, Ajuntament i Generalitat per saber en quin punt es troben les obres dels ferrocarrils. Airbus ha escollit un projecte de 5 estudiants d'aeronàutica del campus de la UPC de Terrassa. És l'únic prototip català seleccionat pel concurs de la companyia, on competeixen les millors idees per al futur de l'aviació. Els joves han creat una aeronau per fer trajectes entre ciutats costaneres. Són el Sergio Sarrias, la Marta Puigbí i el terrassenc David Rivera, que junt amb 3 estudiants més d'Enginyeria Aeronàutica de l'UPC han fet un projecte d'explotació d'una aeronau per trajectes entre ciutats costaneres, seleccionat entre 600 idees de negoci per a l'aviació. L'operativitat de l'aeronau Wickcraft entra en competència directa amb ferris i avions perquè amb només 20 tones de pes i una capacitat per a 70 passatgers pot fer trajectes de fins a 800 km amb la meitat de combustible d'un avió i una millor confortabilitat que no pas els ferris. En quant als ferris, el que faríem és el mateix trajecte però d'una forma molt més ràpida. Al ser un avió que vola per sobre de l'aigua, no hi hauria arrossegament. La velocitat és molt superior a la del ferri, per tant aquest és el nostre principal avantatge. En quant als avions, el que oferim és un temps d'embarcament molt més curt i a part el fet d'operar els ports en lloc d'aeroports que acostumen a estar més allunyats dels centres de les ciutats ens dona aquest plus de temps que ens fa ser més competitius. Vam veure que tant els ferris com els avions tenien vacances en aquest sentit per començar en el temps de prevol i de postvol. Tots quan hem d'anar a agafar un avió hem d'anar 2 hores abans a l'aeroport, tots els processos d'embarcament, les cues, la facturació, els processos de seguretat, tot això en el Wickcraft és molt més senzill. De fet, hem calculat que el temps entre que una persona arriba al port fins que ja embarca i surt amb el Wickcraft ha de ser de, com a màxim, 30 minuts. El Wickcraft aprofita l'anomenat efecte sol, un fenomen per al qual el vehicle s'aguanta millor i redueix la resistència quan és a prop de terra o de l'aigua. Aquest sistema permet un transport més ràpid, segur, econòmic i respectuós amb el medi ambient perquè també respecta l'ecosistema del mar. En 60 rutes de tot el món, 500.000 persones utilitzen cada setmana un ferri o un avió per trajectes curts entre ciutats o illes, un mercat potencial de 38 milions d'euros. El Wickcraft és l'únic projecte seleccionat d'estudiants catalans per al concurs d'Airbus Fly i Urai Dies 2013, on competeixen les millors idees pel futur de l'aviació. Els amants de l'Scrabble ja tenen on trobar-se i jugar-hi a Terrassa. 3 restaurants, el Cafè Teatre, la Muntanyeta i el restaurant de la Mola, han signat un conveni amb el Centre de Normalització Lingüística per acollir partides d'aquest divertit joc que és molt útil per aprendre i millorar una llengua. L'Scrabble és un joc lingüístic de sobretaula on cada jugador ha de col·locar les seves fitxes en un tauler de 15x15 caselles i formar una paraula. En funció del número de lletres col·locades i les bonificacions d'algunes caselles, el mot tindrà uns punts. Cada lletra compta diferent. Per exemple, la A, la E, la S o la R, molt comuns, valen un punt. En canvi, la C trencada, la X i els dígrafs L geminada i NY, poc habituals, valen 10 punts.
La partida finalitza quan acaben les lletres i guanya qui més punts ha aconseguit. Jocs com aquest són una eina molt útil per enriquir el coneixement d'una llengua i fins i tot per aprendre-la. Per això, el Centre de Normalització Lingüística dona suport a una iniciativa de tres locals de restauració: els restaurants Cafè Teatre, la Muntanyeta de Vallparadís i el del Cim de la Mola organitzaran partides d'escràbel als seus establiments. El Cafè Teatre, els dilluns i els dimecres de 10 a 1 i els divendres de 6 a 8. A la Muntanyeta, els dimarts i els dijous, de 10 a 1 i de 3 a 5. No es tracta de guanyar ni perdre les partides, sinó de jugar-les. De jugar-les i en benefici propi. Perquè el fet de jugar una partida d'escràbel en català, o ben segur que ja haurem guanyat. Perquè haurem acabat la partida sabent alguna cosa més que no pas l'havíem començat. El tret de sortida de les partides d'escràbel en català s'ha donat aquest dijous al Centre de Normalització Lingüística. Després de la signatura d'un conveni amb el darrer establiment adherit, el president de la Federació Internacional d'Escràbel en Català, Octavian Mucano, ha explicat el funcionament del joc i alguns trucs per maximitzar la puntuació. A continuació, els assistents han pogut posar en pràctica les seves habilitats lingüístiques i fer la primera partida d'escràbel. El Centre Cultural ha acollit aquest dimecres un debat sobre la independència de Catalunya, organitzat per Òmnium Cultural. L'acte ha començat amb cert retard perquè les 310 cadires de l'Auditori Alfons Vallhonrat s'han omplert de seguida i s'ha quedat gent al carrer. L'organització ha decidit instal·lar uns altaveus per seguir el debat des del vestíbul. A la taula rodona hi han participat el president de Reagrupament, Joan Carretero, la presidenta d'Òmnium Cultural, Muriel Casals, el secretari d'Organització de Convergència Democràtica, Josep Rull, el diputat d'Esquerra al Congrés, Alfred Bosch, i el vicepresident de l'AMI i alcalde de Balaguer, Josep Maria Roiger. Tot i que estava anunciat, no hi ha assistit el diputat de la CUP, Quim Arrufat. Cadascun dels ponents ha defensat el full de ruta que considera més factible per assolir la independència de Catalunya. Érem, o seríem, amb la situació que som, no ens hauríem... Set fleques de Terrassa, amb una vintena de punts de venda, elaboren pa de pagès amb indicació geogràfica protegida. La Unió Europea va atorgar aquesta distinció fa unes setmanes. El pa es ven en una bossa numerada i les fleques amb certificació disposen d'un rètol oficial. Europa reconeix la qualitat del pa de pagès afegint-lo a la llista d'indicació geogràfica protegida. És la culminació d'un procés que es va iniciar el 2009 quan la Federació Catalana d'Associacions de Gremis de Flequers va sol·licitar formalment aquesta distinció. És un producte que ens agrada fer-lo i ens agrada que ens l'hagin reconegut, doncs perquè dignifica la nostra professió com a artesà i ens diferencia una miqueta d'altres tipus de pans que no perquè siguin rodons volen dir que siguin pagesos. A Terrassa hi ha 7 fleques amb uns 20 punts de venda que ja disposen del distintiu. A tot Catalunya, 170 fleques i 520 botigues. El procés està obert. Tots els artesans que facin el pa, com diu el plec de condicions, pot obtenir-ne la certificació. És a dir, s'ha d'elaborar a base de farina, aigua, llevat, sal i massa mare del dia anterior. S'ha d'amassar i deixar reposar un quart d'hora. Després es divideix la massa i es fan les peces, deixant-les reposar 3 hores més. La cocció s'ha de fer amb foc de sol refractari. Cada pa de pagès amb indicació geogràfica protegida es ven en una bossa numerada per tenir-ne un control i les fleques disposen d'un rètol oficial. Una peça de mig quilo val 1,55 cèntims i un pa de quilo 2,35. El pa de pagès es converteix en el 18è article de Catalunya inscrit al Registre de Productes Agrícoles i Alimentaris de Qualitat de la Comissió Europea. També hi figura el formatge i la mantega de l'Alt Urgell i la Cerdanya, l'oli de la Terra Alta, l'arròs del Delta de l'Ebre o la mongeta del Ganxet, per citar-ne només alguns exemples. Comencem els esports en futbol. Aquest diumenge el Terrassa està obligat a guanyar el Baix Llobregat si vol continuar aspirant al play-off d'ascens. Els homes de Miqui Carrillo aprofitaran la bona ratxa que estan vivint i intentaran encadenar la seva 5ª victòria consecutiva. La victòria del Terrassa al camp del Castelldefels per 0-3 en la 8ª jornada de Lliga va significar un punt d'inflexió per a l'equip de Miqui Carrillo. A partir d'aquell partit, els agarencs van sortir del pou de la classificació, encadenant 4 triomfs consecutius i 8 jornades seguides sense conèixer la derrota. Aquest diumenge, el Terrassa rep els del Baix Llobregat a l'Olímpic, amb l'obligació de sumar els 3 punts si encara vol estar a temps de reenganxar-se al play-off.
Només 7 punts separen els de Carrillo de la quarta plaça, que continua ocupant el Manlleu. Si no es guanya, de poc haurà servit la victòria a Rubí. Aconseguir el triomf, però, no serà gens fàcil. El Castelldefels, que és 15è amb 27 punts, arriba en el millor moment de la temporada. Porta 4 jornades consecutives sense conèixer la derrota, sumant els 3 punts al camp del Sant Boià i empatant a casa contra el Manlleu en les darreres dues setmanes. Per aquest partit, el tècnic del Terrassa no podrà comptar amb Òscar Céspedes. El migcampista va veure la cinquena targeta groga a Rubí i haurà de descansar un partit. Miguel Ángel, que arrossegava molèsties durant la setmana, estarà a punt per defensar la porteria, mentre que Raúl Barrientos és dubte per problemes musculars al soli. Francesc Galán Baró serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir pel 95.2 Ràdio. Els parlem ara de pàdel, perquè dilluns arrenca l'Open Ciutat de Terrassa vis-a-vis Pàdel Cup, un torneig de jugadors amateurs que l'any passat va celebrar la seva primera edició. Can Sales acollirà la primera prova. Les altres dues es faran al maig i juny, en natació i al Terrassa Esports. I per algun motiu... El proper dilluns arrenca les instal·lacions de l'Atlètic de Terrassa la segona edició de l'Open Ciutat de Terrassa vis-a-vis Pàdel Cup, una competició que aplegarà els aficionats amateurs d'aquest esport. Aquest dijous s'ha fet la presentació d'aquest torneig que inclou 3 proves. A més de Can Sales, les pistes del Terrassa Esports i del Club Natació Terrassa albergaran les altres dues els mesos de maig i juny. Cauen del circuit respecte a la primera edició Basic Fit i Virgin Active, ja que l'organització requereix un mínim de pistes. El torneig es divideix en 9 categories, primera, segona i tercera, en funció del nivell del participant, tant en masculina, femenina com mixta. Aquesta última modalitat és una de les novetats de la competició, així com la garantia que té el jugador de disputar un mínim de 3 partits en lloc de 2 i l'establiment d'un rànquing esportiu. Els jugadors, per inscripció, per guanyar partits, per arribar a finals i per guanyar campionat, dins de la seva categoria, van acumulant punts, de manera que els dos millors classificats individualment al rànquing tenen un convit especial, una invitació gratuïta per jugar al Mega Master. El Mega Master, que es disputarà a Barberà el mes d'octubre, hi participaran els millors classificats de cadascuna de les 9 categories dels 4 circuits vis-a-vis: Terrassa, Sant Cugat, Granollers i Sabadell. L'any passat, 450 jugadors i jugadores van prendre part en la primera edició del torneig. Can Sales arrencarà amb 60 parelles. El jazz torna a envair els carrers, places i espais de Terrassa. Arriba una nova edició del festival més important que viu la ciutat. Una 32a edició que portarà 300 músics i que ha començat aquest dijous amb un concert de Burrull i Farràs Quintet. Arrenca la 32a edició del Festival de Jazz de Terrassa amb l'actuació de Burrull i Farràs Quintet, que presenten disc i enceten el cartell oficial a la nova Jazz Cava. Un certamen per al que hi passaran uns 300 músics internacionals que oferiran 25 concerts als escenaris habituals. A la inauguració, el president dels Amics de les Arts, el director general d'Empreses Culturals de la Generalitat i també l'alcalde de Terrassa han coincidit en destacar la importància estratègica del festival, malgrat els ajustos pressupostaris. Que aquest festival, amb l'esforç de contenció que tots plegats fem, però que tots plegats amb la nostra aportació fem possible, és segurament, en aquestes circumstàncies, més imprescindible que mai. Que és un festival que no només està considerat estratègic perquè tingui un pes específic molt important a nivell de Terrassa, sinó que és un festival que a nivell de tot Catalunya porta gent cap aquí i introdueix aquests nous públics al jazz, que per nosaltres són tan importants. Hem de concebre també el jazz, la música, la cultura, com un element de promoció econòmica, com un element doncs, que també ens ha de fer sortir d'aquesta situació complicada, que ens ha d'ajudar doncs, a dinamitzar l'economia, el comerç i el turisme a la nostra ciutat. A partir d'avui i fins al dia 23, la nova Jazz Cava, el Centre Cultural, la Plaça Vella i la Plaça de Catalunya acolliran les actuacions del vocalista nord-americà Gregory Porter, el bluesman texà Lucky Peterson o la pianista californiana Joan Brecken com a músics més destacats. També actuaran el col·lectiu novaiorquès Opus 5 i els músics de Mujas T, una nova formació que revitalitzarà les jam sessions a la ciutat.
El festival reconeixerà aquest any com a Jazz Terrassman el músic argentí Horacio Fumero, un habitual a Terrassa. Una altra de les novetats d'aquesta edició és el canvi d'ubicació del Picnic Jazz que passa a fer-se el 17 de març al torrent de la Font d'en Sagrera, també al parc de Vallparadís. El festival d'aquest any manté l'actualitat i la qualitat dels concerts amb una programació més curta però completa que combina músics de fora amb una trentena de músics catalans. La proposta del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre per aquest cap de setmana és l'obra El Llibertí, d'Eric Emmanuel Smith. Seran els membres del grup de teatre al centre de la ciutat de Barcelona els encarregats de portar a l'escenari de la Sala Crespi el proper diumenge 10 de març a les 6 de la tarda aquest text de l'escriptor i dramaturg francès que va començar la seva carrera als anys 90. Nombroses obres d'Eric Emmanuel Smith tracten sobre personatges històrics cèlebres. El Llibertí se centra en Diderot, autor de la Gran Enciclopèdia, i en les dificultats que va viure per definir el concepte de moral mentre el seduïen quatre dones alhora. Quatre columnes al seu article. Era l'última entrega pendent. Les altres planxes ja són a punt. Tan sols ens queda una solució, monsieur. Què? En fi, que us veureu obligat... Doncs amb aquest apunt teatral ens acomiadem avui. Recordin que poden seguir la informació local i comarcal al terrassadigital.cat, a la Ràdio Municipal de Terrassa i a Canal Terrassa Vallès. Gràcies un dia més pel seu temps. Que passin un bon cap de setmana. Fins dilluns.